Una gran caixa de cartró, de les que anomenen banyeres, i els petos blaus ja s'intuïen des de fora del supermercat Aldi de Vic. Eren els voluntaris del gran recapte que feien el primer torn aquest dissabte per demanar la col·laboració dels clients, i en començar els recordaven com s'havien d'organitzar. Els he explicat una mica com funciona la campanya, el que han de fer, que ja els hi han explicat en el centre educatiu, perquè nosaltres ja hem parlat prèviament amb els seus tutors. Doncs això, que és una campanya que els aliments que es recullen van a parar al Banc d'Aliments de Vic, a les més de 500 famílies que passen pel Banc d'Aliments, que sobretot aquest any necessitem llet, oli i bolquers, tot i que es pot recollir tot el que sigui producte sec i de caducitat llarga, i que doncs això, es tracta que ells expliquin la campanya quan entra la gent i que quan surten doncs els hi recollin els productes i els ordenin i els endrecin en caixes. Els joves eren alumnes de quart d'ESO de l'Escola Badruna Escorial de Vic, que com altres centres de secundària cada any participen a la iniciativa solidària. Bàsicament el que estem fent és parlar amb les persones que venen, oferir-los l'oportunitat de donar a la causa, sempre amb respecte, evidentment, i si s'ho poden permetre, ens ho donen i ho organitzem i ens assegurem que tot estigui ben posat, i quan passa una furgoneta de la Creu Roja els hi donem els productes que recaptem. Al llarg de tot el matí, els tres joves, com ho feien també els de la resta de torns i establiments, demanaven la col·laboració i recollien els aliments i productes per intentar plegar el màxim nombre de quilos, tot i l'augment de preus. Sí que és veritat que en els últims anys s'ha notat una davallada, no es recullen tants quilos com abans del Covid, per exemple. També és veritat que els preus han pujat, l'oli ara mateix està molt car, per exemple, llavors fa més difícil també que la gent col·labori almenys amb aquests productes. Aquest era un dels 29 establiments d'Osona on es va fer el gran recapte, que va comptar amb unes 400 persones voluntàries. Per ara s'han recollit unes 30 tones i encara es pot col·laborar amb la causa a través del web del gran recapte o via Bizum fins dijous.